homes, no! Acosteu-vos, acosteu-vos! Cap aquí! Veniu, doneu-nos calor humana i popular! Doneu-nos-en, doneu-nos-en! Seu, seu! Rodrigo, siéntate, siéntate! Que te calles, xalau! Siéntate aquí! Segui, segui! Segui, senyor Rodrigo Rato, que li passarem compte. Muy seguro estàs tu? Sisplau, parli quan ha de parlar, eh? Senyor Rato, és aquí com a part inculpada en aquest judici popular per unes acusacions que tot seguit procedirem a especificar. És vostè Rodrigo Rato, nascut l'any 1949, fill de Ramon de Rato, membre de l'equip de programa del general Franco durant la Guerra Civil? Sí. Reconozco que me conservo bien para mi edad y que mi padre era un hombre ocupado, que sabía jugar sus cartas o romper barajas si hacía falta. Que en el cielo está a la derecha del Claudillo. És cert, senyor Rato, que va iniciar la seva vida política el 1979, apadrinat per Manuel Fraga i Vivarne i Abel Matutes, dins d'Aliança Popular, i va ser diputat per Cádiz el 1982 i el 1989 portaveu del grup popular al Congreso, quan Aliança Popular va cedir-se Partido Popular. Lo recuerdo com una película clàssica, en blanco y negro. Bueno, en gris. Los amigos de mi padre lo tenían todo atado y bien atado. Conociendo a personas tan amantes de la democracia y el orden, ¿cómo no sentir la llamada a participar en la política y ayudar a la gente? Mi gente, claro. Bé, continuem. M'agradaria fer constar a l'acte que el 1990 ven Cadena Rato, a la 11 per 500 milions de pessetes. Naixent així, Onda Cero, oi? No lo vieron venir. Hubiese preferido que continuaran con el antiguo nombre, pero también me gustan los ceros. Entre el 1996 i 2000 va ser vicepresident segon del govern per assumptes econòmics i ministre d'Economia i Hisenda. I entre el 2000 i 2004, com a vicepresident primer, assumeix la cartera d'Economia. En aquests anys es dedica a la liberalització de sectors com combustibles, les telecomunicacions, l'electricitat, a més de privatitzar empreses estatals com ara Telefònica, Endesa, Repsol i Argentària. Exemples clars de projectes en què la gran despesa pública que va suposar la seva posada en marxa no ha revertit a la societat en una millora de qualitat de serveis, però sí en un augment de beneficis d'uns pocs amics, els seus amics. ¿Qué quiere que le diga? Mis amigos tecnócratas y yo vamos donde hay beneficios y si están en lo público, socializamos los beneficios entre nosotros, claro. Si suben las tarifas es normal. Nosotros siempre queremos ganar más. Bé, començaria ja a esmentar la seva relació directa en temes judicials. És cert que el 1967 el seu pare i germà van ser condemnats a 3 anys de presó per evasió de divises a través del Banco Siero cap a Suïssa? Sobre eso mantenemos que lo único que pasó es que pedíamos la devolución de un préstamo que le hicimos al hermano de Franco. Nada más. El 2001, Gés Cartera va ser intervinguda per la Comissió Nacional del Mercado de Valores. Va suposar l'estafa de 20.000 milions de pessetes a més de 2.000 persones i entitats, descobrint una trama entre persones del PP, la 11 i l'Església Catòlica. Estant el govern com estava, alguna cosa devia saber, no? Estando los implicados que comenta, seguro que se destinó a obras sociales, a ayudar niños desvalidos o cosas así. Poco hay que dudar de las buenas intenciones de tan pulcras instituciones. És cert que el 2004, quan el PSOE guanyava les eleccions, vostè és escollit director general del Fondo Monetario Internacional. Pel que sembla,
amb el recolzament dels ministres d'Economia europeus, el Club Bilderberg i el grup Prisa, que també va influir? Ya lo he dicho antes, que hoy por ti, mañana por ti. Pero dimití un año antes de lo que tocaba para dejar a otro. Sobre això es va fer públic un informe intern el 2011 que acusava l'entitat d'haver ignorat totes les senyals de la crisi que ens queia a sobre, actuant sense imparcialitat mentre vostè havia estat el director general. Ya le digo que dejé mi puesto y el marrón a otro en el 2007. Yo debía ocuparme de mis labores durante un tiempo, más o menos hasta 2010, cuando me llaman a presidir Caja Madrid. No sé com... Sobre això mateix va protagonitzar l'operació més gran de fusió bancària d'Espanya, integrant 7 caixes d'estalvis. El 2011 passa a ser Bankia i presenta guanys per 309 milions d'euros, tocant la campana i tot allò. Però el 2013, després de que vostè fitxés per Telefònica, es va saber que havien estat unes pèrdues de 3 milions d'euros. No sé com pot ser que cuando marcho a otro sitio siempre aparecen pérdidas en el anterior. Esto del discurso de la herencia de los que estaban antes que tú me persigue. Analitzem a Bankia. Va cobrar 5 milions d'euros per 29 mesos el seu mandat. Sí, me parece poco para el favor que le hice a este país. Pero como soy así de bueno, renuncié a la indemnización de 1.200.000 euros cuando me fui. Básicamente para poder seguir trabajando en el sector financiero. És conscient que des de la plataforma d'afectats per la hipoteca estimen que s'han portat 80.000 execucions hipotecàries per part de Bankia? No sé quantos són. També hay que decir que ellos pidieron préstamos por algo que vale la mitad de lo que les dimos, aunque ellos no lo supieran. Que hubieran estudiado o que hubieran tenido los mejores amigos que les asesoraran. A més de desnonaments, és conscient que tenen 183.000 persones afectades pel corralito de les preferents, que equival a més de 9.000 milions d'euros? A ver, si alguien no es capaz de entender que la parte contratante de la primera parte siempre intenta ganar dinero de la parte firmante de la segunda parte, que no es que no se lee la letra pequeña, pequeñísima de los contratos en los que queremos ahorrar tinta, y ayudar a que las ópticas vendan gafas. ¿Cuál era la pregunta? Per anar acabant, les meves preguntes. Per rescatar el seu engendro de Bankia, ja van més de 23.500 milions d'euros de capital públic, o sigui, dels nostres diners. I el 21% de les oficines han tancat, deixant a més gent al carrer. Se sent responsable? ¡Ay! Es maravilloso este capitalismo donde cambiamos las reglas del juego. Y si donde antes decía que no intervención estatal en lo privado, ahora digo que lo público pague nuestra fiesta. Que si gano, me lo quedo. Bueno, yo y mis amigos. Pero si pierdo, mejor perder vosotros, escuelas y hospitales, que yo quiero seguir apostando contra la sociedad del bienestar. Sobre el paro está claro, ¿no? Que se vayan a servir cafés a Londres. Y tranquilos, que Ana Botella les puede dar unas clases magistrales de inglés para no empezar de cero. Señor Rato, se l'acusa de, com a ministre d'Economia del govern espanyol, de la privatització de nombroses empreses i d'altres béns públics, deixant l'Estat sense patrimoni suficient per fer front a crisis econòmiques com l'actual. Com es declara l'acusat? Inocente, inocente. A ver. Com el declara el poble? Vamos, vamos, siempre el mismo discurso de izquierda. Silenci! Seguim. També com a ministre del govern espanyol se l'acusa de ser un dels responsables de l'anomenada Ley del Suelo, que tant va propiciar la bombolla immobiliària que ha deixat en la misèria moltes famílies del país. Com es declara l'acusat? Inocente, si no solamente diga a ganar dinero a todo el mundo,
Sisplau, digui només innocent o culpable. Gràcies. Innocente, innocente, innocente. Com el declara el poble? Culpable! I per acabar, senyor Rato, com a president de Bankia, entitat que tenim aquí al davant, se l'acusa d'aprofitar-se de les seves decisions com a ministre d'Economia i director gerent del Fons Monetari Internacional, en benefici propi i dels accionistes de Bankia, deixant al darrere el patiment de milers i milers de persones desnonades i estafades amb les preferents. Com es declara l'acusat? Innocente, innocente, innocente. Com el declara el poble? Culpable! Aleshores, sent declarat culpable d'aquestes quatre acusacions, el condemnem a... Primer, l'embargament de tots els seus béns, que seran venuts repartint-se el que es tregui entre les famílies afectades pels seus delictes. Segon, restricció dels seus ingressos fins a un màxim igual al salari mínim interprofessional. Tercer, més poder... Perdó, mai més poder vestir traje i corbata. Quart, viure en un pis de 30 metres quadrats. I per últim, el condemnem a hipotecar el seu pis de 30 metres quadrats amb una hipoteca de 50 anys. Senyor Rato, deixi'm acompanyar-lo a signar la seva nova hipoteca amb Bankia. Vale, està una mare. Ahí.